Podreu pensar que no serveix de res, molta gent pensa que eixir al carrer tots els dies no serveix de res perquè després fan el que volen, però no és aixina i la realitat és que les coses estan canviant i jo crec que una iniciativa com aquesta, el protestar per demanar el que és nostre, fa canviar les coses, a poc a poc, però les fa canviar. I per tant jo crec que sí es poden canviar les coses amb la mobilització de la gent. Per una altra banda, dir que des de l'Ajuntament, el grup que jo represento, Esquerra Unida, pues estem fent tot el possible perquè l'Ajuntament se mulle, que fins ara no ho ha fet, se mulle per reclamar el que és del poble i el que haurien de fer els representants d'un poble, d'una entitat, que és defensar lo seu. I lo nostre són les nostres escoles públiques. Per tant, pense que, que si no recapaciten, si no ho fan, pues la gent es dirà les urnes algun dia que no poden representar a la població de Castelló, és l'única manera. I jo també vaig ser alumna d'aquesta escola i les coses eren molt diferents. A nosaltres ens separaven els xics de les xiques i a més el que parlava valencià rebia un calbot. O sigui que tot el que hem conquistat des d'entonces fins ara no ho podem perdre. Per tant, vos anime a continuar en la lluita. Demà és un bon dia, demà hi ha una jornada a partir de les 5 en Ribalta i després està la festa per la llengua i totes les reivindicacions que se facin. Vos anime a participar perquè cal lluitar per la nostra escola pública i en valencià. Gràcies.